Vist com ha anat el partit, doncs evidentment la conclusió ràpida és que ens ha faltat potser eficàcia, perquè si comencem a mirar el gran nombre d'ocasions que hem tingut, doncs el resultat potser és una mica curt, no? De totes formes, jo voldria ressaltar, a part del Piqué, que evidentment estic absolutament convençut que ha fet un gran partit, jo voldria ressaltar tot l'equip. Jo crec que avui, malgrat és cert que potser tenim que haver tingut una miqueta més d'efectivitat de cara a porteria, jo crec que hem fet una altra vegada molt i molt, molt bon partit. I bé, i al final s'ha demostrat una mica que això, no? que jugar aquí sempre és difícil, que sempre és complicat, i malgrat tot avui jo crec que hem fet un molt bon partit i potser ens ha faltat una mica ampliar aquest marcador. No? Proposo això, el Madrid juga un equip de contra que juga a partir moltes vegades a partir de les teves errades, i és difícil, no? L'única opció que hi ha és quan el partit es trenca tant que veus que és una mica d'anar i tornada, és doncs tindre una mica aquella paciència, aquell tempo, aquella tranquil·litat, doncs per temporitzar la pilota, per tornar-nos a ajuntar i per tornar a començar una mica a proposar el nostre sistema i el nostre joc, i no caure una mica en aquest partit trencat que durant fases és pràcticament impossible que no es produeixi, perquè el Madrid té aquesta manera de jugar. No? Yo creo que el control del partido, dentro de lo controlado que puedes tener un partido con el Madrid, yo creo que ha sido nuestro, y que en líneas generales, sobre todo en la segunda parte, hemos sido, yo creo que superiores. Nosotros vamos a ir a por el partido igual que hemos venido aquí a por el partido. Es cierto que el marcador es favorable a nosotros, pero no es un resultado claro, y por tanto será un partido disputadísimo y habrá que pelearlo con muchísima intensidad, seguro.